Molt bon dia. La situació que reflexa la memòria és gairebé la mateixa des de fa dues dècades. L'edifici que acull els dos jutjats d'instrucció a Ciutadella presenta una obsolescència generalitzada i no és gens funcional per manca d'espai, sobretot el jutjat nombre 2, que es troba habilitat damunt del que era l'habitatge anterior del jutge. Tampoc no hi ha ascensor, ni s'han eliminat les barreres arquitectòniques, i a l'altre jutjat, el social, fa 15 anys que està de lloguer a Correus, a la plaça d'Esborn, i també fa necessària regrupar totes les seus judicials en una nova, en un sol edifici. És una vella aspiració de Ciutadella que el president del Tribunal Superior de Justícia ha tornat avui a reclamar, però que continua sense definir-se a Madrid. Fa una setmana una aparelladora del Ministeri va visitar els terrenys de Santa Rita que l'Ajuntament cedeix per construir aquest nou edifici, i encara que s'ha verificat la seva idoneïtat, el Ministeri encara no ha posat data ni pressupost per construir aquest futur palau judicial. I això que durant el darrer any han augmentat molt els casos als jutjats de Ciutadella, que han acabat en 2017 amb entre un 8 i un 13% més d'assumptes pendents de resoldre. També ha baixat la capacitat resolutòria a l'altra banda de l'illa, als jutjats de Maó, que des de 2011 sí que tenen un nou edifici, un nou palau judicial, però que també té carències, ho diu la memòria. Només dues de les quatre sales de vistes es poden emprar perquè són les úniques que disposen de mitjans adequats per a fer-hi judicis, ja que les altres dues es troben totalment inoperatives i no tenen possibilitat d'ús. Això fa que el jutjat social, el de menors o la mateixa audiència provincial, quan es desplaça a Menorca, hagi de retardar els seus judicis perquè no hi ha cap sala lliure a Menorca.